M'encanta en Garriga. Podem enfocar-lo? Mítil, que xulo. Podem enfocar-lo, sisplau? Aquesta prestància, aquest domini. Guiteu-lo, per favor, punxem-lo. No, però cos sencer, s'ha de veure tot. Marcant territori, marcant el paquet, marcant territori. Efectivament, goita, És que, a més, el posat, allò, mans a la butxaca, a punt. És l'experiència, és un càmera sense mans. És un càmera sense mans, és robòtic. On posa l'ull, posa la càmera. Punt, vinga, som-hi. Saludem amb en Cristian, el tècnic de so de Ràdio Vic. Cristian! Cristian! Que ens ha vingut a veure també avui. Xafarder, que és un xafarder. Què fa aquí? No sé, ha vingut a veure. Fa anys, per molts anys, Cristian. Avui fa 23 anys. Porta-li una flor. A partir de les 12 de la nit. Encara no. A partir de les 12 de la nit farà 23 anys. Demà farà 23. Què són això, 10? 10, 23, ara ho faig veure.